desbaratat. Per a què és l'aloe vera, Pilar? Si per posar-li crema, perquè siga... Per a que siga suavitzant i... Sí. A més, per a... que faci la pell fina. Exacte. Així també serveix com a crema hidratant. Ara li direm en casa que nos porti dos capelletes menudetes i no estem enjamponats. Triturem l'aloe vera, no? Sí. La sosa fa... I això ara vull, veritat? Bull no, es fa calent. Ara, una volta que això ja està, li se tira l'oli, que clar, jo esto és de litro. Ara li tirem 1 litre d'oli, gastat. Bueno, gastat no. 1 litre d'oli. L'oli normal. Ara això... Ara l'essència... Ho triturem. I després, esta botella anirem omplint-la i així s'escorre tot lo que n'hi Ahí ha. tenim 4 litres i mig d'aigua, l'aloe vera, que seran almenys 4 rametes d'aloe vera, 1 litre d'oli i 1 litre de sabó. I la sosa. I la sosa, que és 250 grams de sosa. D'aigua calenta i ja està. Entonces, en reposo un día Exactament. y després li tirem 8 litres d'aigua calenta. I ja està. I oli líquid fet. Gel líquid fet. Gel líquid fet. I este gel qui t'ha ensenyat a fer-lo? Eixe gel l'ha fet jo, m'ha ensenyat a fer-lo jo partint del sabó líquid per a la llavadora. Que t'ha ensenyat ta mare. Exactament. Molt bé.